Què tal? Molt benvinguts a un altre vídeo. Aquí tenim un mapa mental dels determinants. He posat aquí un guardaespatlles perquè d'alguna manera el que fan els determinants és acompanyar els noms com els guardaespatlles acompanyen persones. I per aprendre'ns aquests determinants d'una manera potser més senzilla els he dividit com en tres grups, que uns serien els articles, potser són els determinants més famosos. Tenim articles definits, que són el la, els les, articles indefinits, que són un, una, unes, els numerals. Tenim diferents tipus de numerals. Tenim, per exemple, els cardinals, 1, 2, 3, etc. Els ordinals, primer, segon, tercer, quart, i d'altres tipus de numerals que podem trobar, com per exemple els multiplicatius, doble, triple, o els partitius, mig, terç. També tenim els indefinits, algun, cap. Si ens hi fixem aquí, doncs, amb aquest primer grup, els articles, els numerals i els indefinits. El segon grup serien els demostratius, indiquen, demostren proximitat o llunyania, per exemple, aquest, proximitat, aquella, llunyania. Els possessius indiquen propietat, comencen per P les dues paraules, possessius, propietat, són el meu, meva, teva, seva, seus, etc. I després tenim els quantitatius, que expressen quantitat, poc, bastant, massa, en tots aquests graus que hi ha de quantitat. I finalment els interrogatius i els exclamatius, quin, quina, que serveixen evidentment per acompanyar un nom en el si d'una pregunta o d'una exclamació. I és així de simple. Aquests tres grups, d'aquesta manera, si fem un esquema, doncs aquests mapes mentals ens ajuden una miqueta a aprendre més ràpidament les diferents categories gramaticals i en aquest cas els diferents tipus de determinants. Ja sabem, els determinants són una classe de paraula, una categoria gramatical, però té tots aquests tipus i fins i tot cada tipus, com algun d'ells, com els numerals, té subtipus com els cardinals, els ordinals, els partitius, els multiplicatius, etc. Doncs espero que hagi quedat força clar. Dóna-li like si t'ha agradat el vídeo. Gràcies per la teva atenció, et pots subscriure i fins la pròxima. Que vagi bé!